Moki. Aquest bailet té raó! Pas hi ha una sombra al darrere! Som-hi, Moki! Xus! Maki! Ets un bailet bastant dolentot perquè m'acabes d'espatllar el ventilador i si no l'arregles, doncs no pas tornaràs a casa i dormiràs a fora. Ventila, mami. Què? Ventila, mami. Què? Estàs enferm! Trucaré a la policia! Que em ventilis! No! Ai! Hola, nois! Aquí ve la furgoneta dels gelats! Ats! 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 Oh! Bueno, Moki, suposo que haurem d'esperar. Oh! On esperaràs, Moki? On esperaràs? No! Ei! Hola, bailet! És el bailet dels gelats! Exactament! Aquest sóc jo! Què puc fer per tu? Em podries donar un jaulat? Podríem donar un jaulat! Esclar que sí, amic meu! Té! Un gelat ben fresc! Disfruta'l, amic meu! Oh! No, bailet, no! Em derreteixo, Moki! Jo en tinc prou! M'acabes de disparar, oi? M'acabes de disparar, veritat? Bailet! Anem a morir, Bailet! La sombra! Subiré cap a la sombra! Oh! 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 Hola, Bailet! Oh, classe!